Bon dia, el meu nom és Rubén Galera Hernández i en la meva comunicació vos parlaré de les vides i els successos que alguns monjos de Sant Jeroni de Cotalba van experimentar entre els segles XV i XVI. Abans de començar, però, voldria donar les gràcies als organitzadors per convidar-me a participar en aquest congrés que recupera les biografies de les persones que han estat oblidades per la seva condició social i perquè al llarg de la historiografia moderna han sigut marginades. Per tant, vos presente els meus humils agraïments. El meu interès per l'estudi de l'ordre dels monjos jerònims no és cap altre que un acte de normalització de la memòria cronística de la comarca de la Safor, perquè la història del Real Monasterio de San Jerónimo de Gandia o de Cotalba, també coneguda com la crònica del pare Castillo, no ha sigut estudiada i editada d'ençà que Roc Chabàs en va fer una còpia al 1880. Davant aquest, entre cometes, oblit, he registrat el títol de la meva tesi doctoral per conèixer els avatars de l'autor de la crònica, Francesc del Castillo, i de les fonts que va consultar per a bastir un dels escrits historiogràfics més consultats de la comarca de la Safor. Tanmateix, l'objectiu d'aquesta comunicació és el d'extraure les narracions que l'autor va deixar per escrit d'alguns monjos exemplars i virtuosos, en alguns casos, però en d'altres els successos que van patir en primera persona. Abans d'explicar-les, ressenyaré breument la creació de l'ordre de Sant Jeroni. Bé, aquesta part preferisc obviar-la perquè anem un poc justos de temps, tenim entre 10 i 15 minuts, i aniré directament al gra. La crònica que nosaltres estudiem en la nostra tesi no és cap altra cosa que el compendi de la informació en documents i cronicons que hi havia al monestir de Cotalba vers en 1756, any en què Francesc del Castillo reconstrueix la història del cenobi. El pare Castillo, llavors arxiver i arquer, escriu manta vegades que hi ha hagut un excepcional desinterès de posar per escrit les memòries dels religiosos i els fets més rellevants del monestir saforenc. Malgrat que hi havia llavors una crònica que ell anomena el llibre de la fundació, en castellà, el libro de la fundación, les notes que arreplega no van més enllà del segle XVI i es lamenta, ara ja res, que poca gent se sap de les vides dels 12 monjos fundadors que es van traslladar des de la plana de Xàbia a Cotalba el 1876. No obstant això, sí que recorre al llibre vell de la fundació, escrit pel pare Batista de Salamanca, i a la documentació que s'havia mantingut en la biblioteca del monestir. Al cenobi consulta les cartes que els monjos enviaven per a ressenyar els frares més virtuosos i les històries de l'orde, entre les quals destaquen els llibres de José Sigüenza. I unes altres vegades consulta les butlles papals fundacionals, entre altres papers. Fora com fora, obté informació suficient per a escriure una història completa des del punt de vista religiós del monestir, però, tot siga dit, esbiaixada des del punt de vista político-social. Per a fer això, a més, el pare Castillo segueix l'esquema del primer llibre fundacional. Descriu la fundació del monestir de la Plana, del de Cotalba i d'altres monestirs fills, és a dir, que depenen del monestir de Cotalba, perquè en un moment donat es desplacen diferents monjos per a fundar altres monestirs, per exemple, de la Vall d'Hebron o el de Miramar a Mallorca. A més, hi fa una llista dels benefactors i benefactores, encara que fora poca l'aportació econòmica, llista també tots els monjos i priors de Cotalba i aporta els fets més importants que ell ha viscut en primera persona i, finalment, hi ressenya les vides dels monjos que deixaren empremta en el cenobi. Les vides dels monjos que ens interessa comunicar en aquest congrés van viure entre els segles XV i XVI, perquè extraordinàriament presenciaren l'aparició de morts,
com és el cas de Vicent Martín, curaren malalts amb el simple fet de tenir fe, com ara el frare Martí Pérez, i en un altre es salvaren per aquesta, per la fe, com és el cas de Francesc Berenguer. Hi ha també el relat d'un altre monjo que menja i dorm poc, com tot seguit veuré. Doncs bé, anem per parts i veiem ara les vides i els successos que experimentaren estos 4 monjos de Cotalba. Para Vicent Martí, diu el padre Castillo, se crió en esta casa siendo niño y pariente del padre prior que entonces era. Aquí aprendió la gramática y después le vistieron el hábito. Va viure de fet uns 27 anys i va ser admirat per tota la comunitat. El seu confessor, un altre monjo que es deia Pere Coll, referí coses d'ell que dissimulava en vida, com ara que va aconseguir l'esperit de profecia, perquè va saber el dia i l'hora de la seva mort i de la d'un company seu. Entre algunes coses que refereix Francesc del Castillo, hem de destacar que el día del Corpus por la tarde, y habiendo muerto algún tiempo antes 12 o 13 religiosos por la peste, y encendiendo Fray Vicente las velas del altar mayor, oyó una voz muy cerca de sí que le dijo: «Sal al claustro y verás los religiosos que murieron de la peste». Y salió luego y vio como los religiosos difuntos iban en la procesión. Imagineu-vos el rebombori que deu causar aquella visió de monjos fantasmes que s'arribà a pintar un quadre per la capella major. Un altre dels monjos que ressenya el cronista de Cotalba fa referència als miracles de Francesc Martí Pérez. El relat d'aquest monjo és més extens. Per Martí Pérez, llec y profés, era, segons la crónica, converso y había sido almogávar de moros, que entonces sonaba lo que ahora suena Miguelete. O siga, que passà de militar a monjo devotísimo. Digo el cronista que, a la fama de la santidad de este lego, trajeron unos hombres de las montañas una moza contrahecha que tenía los 2 brazos y manos secas. És a dir, l'havia intentat curar un metge jueu de renom sense haver tingut sort. Aquest metge, però, va voler acompanyar la mora en la visita al prodigiós Jeroni. Quan arribaren al monestir, esperaren que isquiera Fra Martí Pérez al costat de la torre de les campanes y contáronle, pues, allí a Fray Martín la causa de su venida y mostráronle la moza contrahecha de los 2 brazos. A partir d'ací, el monjo comença a obrar el seu miracle amb un acte de fe en què la jove, que era mora, creu en la religió cristiana i es produeix o es consuma el miracle. El relat segueix així. Miró el fraile la moza y preguntó si era judío aquel que estaba allí con ellos. Respondieron que sí, y que era gran médico que había tenido en cura la moza mucho tiempo sin provecho alguno. Entonces el fraile le enderezó la plática al judío y díjole: «¿Qué te parece, judío? ¿Puedes sanar esta moza?» Respondió el judío que era imposible por naturaleza, porque él había hecho en su cura cuanto se podía hacer en el mundo y no había aprovechado cosa alguna. Entonces, enderezando la plática a la mora, le fue preguntando de esta manera: «Vos, hija, ¿sois cristiana?» Respondió que sí. ¿Sabéis el credo y habéis os confesado este año? Sí, respondió la moza. ¿Y creéis que nuestro Señor Jesucristo, que os crió y os ha redimido con su preciosa sangre, os puede sanar? Sí creo, respondió la mora. Segueix el relat en veu del padre Castillo. Entonces tomóle la una mano y fregósela con la suya, y lo mismo el brazo. Y al punto se halló tan sana y libre como si en toda su vida no hubiese padecido mal alguno. Tomó luego la otra mano y le dijo: «Vos, hija, ¿creéis que las cosas que Dios hace las hace cumplidas y perfectas,
y que como os ha dado salud en la una mano, os la puede dar en la otra? Respondió la mora: sí creo, padre. Entonces le fregó la otra mano y el brazo con la suya, y al punto quedó tan sana como la otra. Com heu vist, el miracle de la fe cristiana, que és capaç de curar una mora que prèviament havia sigut atesa per un metge jueu, es posiciona davant de les tres religions de l'època, perquè sana els malalts que no cura el judaïsme i perquè fa cristiana a una mora musulmana. Eixe és, en definitiva, el miracle del convers, perquè en aquest cas el monjo doncs, també va ser es va canviar a la religió cristiana, com ja han dit fa un moment. Bé, l'últim dels frares que citarem no va ser un virtuós ni va obrar cap miracle. Simplement es va salvar per la fe en un succés paradoxal. Francesc Berenguer també provenia, com l'anterior Jeroni de Valeriala, d'una família de bona cuna, d'aquel insigne, diu el cronista, general Berenguer de Entenza, que tanto se señaló con la conquista de este reino en tiempo del rey Don Jaime el Conquistador. En opinió dels historiadors de l'orde, fue de una vida inculpable, penitente, devoto, obstinente, humilde, obediente, sufrido, casto y sobre todo hallaba sus delicias en asistir y ayudar en el santo sacrificio de la misa. Sobretot, en la misa és on millor exercia la seva devoció. Sembla que no va tindre un ofici fixe en el si del monestir, per la qual cosa feia faenes d'obrer, d'hortolà i de llaurador, entre d'altres. Pero en totes, segons remarca Castillo, todo lo hacía bien, por lo que nunca le dejaban parar. A causa de la seva versatilitat en les tasques domèstiques, cita el manuscrit, ara, mandáronle un tiempo que guardase unas cabras que tenía el convento. Obedeció gustoso, pero como le era preciso mantenerse todo el día y aún muchas noches por aquellas sierras de que está rodeada esta casa, le era muy gravoso no poder oír y ayudar las misas a que tenía tanta devoción. I eixa era l'aspiració del dissortat monjo, oír i participar en les misses diàries. I en contrapartida, a més, havia d'exposar-se als perills de la vida mundanal que tant espaordien els monjos, segons les versions filtrades de les cròniques del monestir. Segueix el cronista i fa un breu apunt contextual. Era esto a tiempo que todo este reino estaba aún lleno de moriscos y moros, muchos de ellos fingidamente conversos, que ocultamente tenían con los de África ordinarias correspondencias, por lo cual venían muy ordinario piratas de Berbería de noche para cautivar cristianos ayudados de los moros naturales. Per tant, ja podem imaginar-nos el perill al qual podia exposar-se fra Francesc Berenguer prop de la costa saforenca en la qual encara no hi havia torres de guaita. Diu el cronista que, como no había entonces torres que guardasen esta costa como ahora, desembarcaron los moros y llegaron a un monte cerca del monasterio, en donde Fray Berenguer guardava su ganado. Recordem que el monestir l'havia enviat a fer-se càrrec del passeig de les cabres, de la transhumància. Arremetieron el buen pastor, furiosos para llevársele, pero sortosament, seguís amb la crònica, a tiempo que se cantaba en el convento la misa conventual y al Santus es costumbre se den 9 golpes sin interrupción con la campana grande, con lo cual, oyendo los moros, se persuadieron que tocaban a arrebato. Y temiendo no les cogiese la parte del mar y quedasen esclavos, huyeron presurosos a tomar su embarcación, y así permitió nuestro Señor, por mucha devoción que este siervo había tenido a la misa, que por la misa se librase d'aquell peligro. Doncs bé, concloem
Acabem. A pesar del nombre elevat de vides que contenen les cròniques jerònimes, així la de Cotalba, no sempre ens resulten interessants perquè no contenen fets especialment rellevants. La majoria parlen de les qualitats dels bons religiosos en la seva fe, que si ho veiem en perspectiva, doncs té sentit, perquè els ordes monàstics vivien al segle XV un cert relaxament moral. He llegit en altres documents que a Cotalba es feien partides de pilota i travesses, o sigui, apostes. I d'això a les cròniques oficials no se'n diu res. Espero que els resultats de la tesi que tinc entre mans i la documentació que vaig arreplegant a mesura que hi avance ens aporte més informació de les verdaderes vides secretes, si es pot dir, d'un dels centres espirituals més influents del Regne de València i de la Safor dels segles XV-XVI i ja més endavant dels segles XVII-XVIII fins a meitat del segle XIX.